i ara veureu com puja... Després d'uns anys on les caigudes prenien massa protagonisme, l'exigent carrer del doctor Robert va viure aquest dijous una diada de la Festa Major de la Bisbal, on la Gama Extra va tornar a ser la protagonista. Ho va ser de la mà d'una colla vella que ja d'entrada va voler enllestir el principal repte del dia, descarregar el segon cinc de nou en forra de la temporada rosada i de tot el món casteller, una supercatedral que van haver de treballar després de la carregada. A partir d'aquí, i amb dues setmanes molt intenses per davant, la vella va completar la diada reforçant el seu domini en els dos castells bàsics de nou i en el pilar de set forrat, abans d'afrontar l'estrena de nous castells de gama extra dissabte vinent al Catllà. L'altre castell de la gama extra de la jornada el van descarregar uns castellers de Vilafranca que continuen complint objectius abans de Sant Fèlix, tot i que ho fan amb un treball al límit poc habitual. Així va ser amb un 2 de 9 emmanillat a la segona ronda en què les manilles van haver de treballar al límit, de la mateixa manera que el tronc va haver de salvar la situació en el 4 de 9 en forra amb què van obrir plaça. Van tancar l'actuació amb el 3 de 9 forrat i amb un pilar de 7 en forra que va quedar només encarregat. I qui també va complint els objectius que es marca i cada cop amb més solvència és una Joves de Valls, que va completar la primera tripleta màgica del curs. Els vermells van descarregar sense problemes tant els dos castells bàsics de 9 com el 5 de 8, que havia quedat encarregat la setmana anterior a Llorenç. Van tancar l'actuació amb el sempre segur pilar de 7 forrat, que continua esperant el moment per ser de 8 pisos. L'actuació la van completar els locals Bous de la Bisbal, que van descarregar el primer 4 de 7 del curs.